Bon dia! Si ja heu anat a remenar un arxiu, aquesta situació us resultarà familiar. L'arxiver et deixa el llibre de baptismes del segle XVIII que li havies demanat i a poc vas passant pàgines intentant localitzar l'avantpassat que t'interessa. És cert que a mesura que avances la vista se t'acostuma i vas desenvolupant una espècie de sisè sentit. Com que totes les partides tenen la mateixa estructura i probablement la mateixa lletra, i a més, al marge del foli hi trobem el cognom escrit, amb un simple cop d'ull podem detectar aquells noms que ens interessen sense haver de llegir tot el text. Però vas passant pàgines i encara queda més de mig volum on intentar localitzar el teu avantpassat. I com hem dit altres vegades al canal, el temps és finit. L'arxiu tancarà d'aquí poca estona i has perdut mig matí passant les pàgines d'un llibre que en molts casos és antic i força delicat. Afortunadament no sempre és així. Moltes vegades ens trobarem que hi haurà algú que haurà dedicat un temps a elaborar un índex, ja sigui el mateix rector de la parròquia, amb la mateixa lletra que trobarem a les partides, o algun arxiver posterior, amb una lletra a vegades més agraïda a l'hora de llegir i que ens estalviarà molta feina i molt temps. En general són índexs alfabètics cronològics, és a dir, tots els cognoms que comencen amb la lletra A ordenats cronològicament, els de la lletra B, els de la lletra C, etc. Un exemple d'això el veiem en els llibres d'esposalles de la Catedral de Barcelona, dels quals ja en vam parlar en aquest canal. Altres vegades, en llistats més actuals, podem trobar índexs, aquest cop sí, plenament alfabètics. Disposar d'un índex és útil sempre, però és especialment interessant quan hem de localitzar diverses persones que coincideixen en l'espai i en el temps. Per exemple, si hem de localitzar tots els germans d'un avantpassat, o bé totes les persones que porten un cognom, o bé quan molts avantpassats d'una mateixa branca són del mateix poble. És a dir, potser dels 16 rebesavis, 10 els hem de localitzar en el mateix llibre de baptismes. I evidentment serà interessant si podem evitar fullejar 10 vegades el mateix volum per localitzar aquests 10 avantpassats. I ja que fas l'índex, es pot anar un pas més enllà i extreure totes les dades que contenen aquests registres. Saber el cognom de la persona i la pàgina on es troba està bé, ens estalviarà molt temps, però és molt millor encara si, a més, tenim el nom dels pares, la data de l'esdeveniment i la resta d'informació típica que podem trobar en aquell tipus de partides, en els baptismes o en els matrimonis. Això ens estalviarà encara molt més temps i ens pot donar molta més informació, ens permetrà filtrar millor. I això és el que es coneix com un buidatge. Amb les eines informàtiques actuals, disposar d'un buidatge ens permet fer una cerca ràpida relativa a un cognom. Podem ordenar alfabèticament en funció del cognom, del primer o del segon, i localitzar germans i cosins del nostre avantpassat. Però també ens permet fer una cerca del nostre avantpassat encara que no sigui el subjecte principal d'aquell acte. Per exemple, si el nostre ancestre va ser el padrí de bateig d'una altra persona o el testimoni d'un casament, la qual cosa ens permetrà saber el grau de parentiu, la relació que tenia amb aquesta altra persona, saber si estava viva en aquell moment, etc. Perquè, com ja hem comentat altres vegades en aquest canal, és possible que no puguem localitzar la data de defunció d'un nostre avantpassat per motius diversos, perquè va emigrar, perquè va morir en una guerra i no sabem quan va ser, o pel que sigui, però almenys podrem establir uns límits. I majoritàriament des de casa. Molts d'aquests buidatges els trobarem a la xarxa, en la pàgina web d'una societat genealògica, com la Societat Catalana de Genealogia, i d'aquesta manera podem preparar molt millor la nostra visita a l'arxiu i saber exactament què hem de buscar, a quina pàgina ho trobarem, i així estalviar molt de temps, tant a nosaltres com a l'arxiver, i podem dedicar aquest temps a aprofitar aquesta visita a l'arxiu. I no cal dir que els beneficis no són només per la genealogia. Disposar d'aquestes dades, d'aquests buidatges, pot ser útil a molts investigadors en els camps de la història o de la demografia. És per totes aquestes raons que molts genealogistes han dedicat o hem dedicat temps a fer els nostres índexs i els nostres buidatges. Ja sigui perquè hi teníem un interès particular, en una parròquia concreta o en un poble o en una comarca en concret, o bé de forma organitzada i sistemàtica per part de grups de treball i de societats genealògiques. Per exemple, com deia, a la web de la Societat Catalana de Genealogia podem trobar un recull d'aquests buidatges que diferents persones han elaborat i han tingut l'amabilitat de compartir. Això sí, per poder-hi accedir s'ha de ser soci. També en els darrers anys, plataformes com Family Search han fomentat la indexació i buidatge dels fons documentals que tenen digitalitzats.
la qual cosa ha facilitat enormement la cerca. En aquest sentit, encara queda molta feina per fer, entre d'altres raons, i parlo per experiència pròpia, perquè realitzar un buidatge és una tasca molt feixuga i laboriosa, a la qual hi has de dedicar moltes hores i te n'acabes cansant. Afortunadament, els avenços tecnològics en el camp de la intel·ligència artificial i del reconeixement visual han de permetre automatitzar aquests buidatges, com de fet ja va passar en el cas del llibre de desposalles de la Catedral de Barcelona. No vull posar pressió i desconec en l'estat en què es troba, però estaria bé que després de 10 anys d'haver finalitzat aquest projecte es posés a disposició del públic aquesta base de dades perquè tots en puguem fer ús. Tot això ve a tomb perquè recentment he estat fent alguns buidatges, aprofitant que l'Arxiu Episcopal de Vic ha començat a digitalitzar i a fer accessible per internet els seus fons documentals. Se suma així als arxius diocesans de Girona i de Tarragona i d'altres arxius públics i privats que a poc estan digitalitzant els seus fons i posant-los a disposició del públic perquè tots els puguem consultar còmodament des de casa i de forma gratuïta. Però malgrat que la majoria de casos sigui gratuït per l'usuari, no vol dir que no costi diners. Digitalitzar i mantenir en línia tots aquests documents té un cost i és per això que l'Arxiu ha començat una campanya de captació econòmica, tant de particulars com d'institucions, per tal de fer front a les despeses que comporta digitalitzar tots aquests documents històrics. Si voleu col·laborar-hi o consultar els fons que ja s'han digitalitzat, us deixo l'enllaç a la descripció. Com deia, i ja per acabar, he estat fent uns buidatges que m'han de servir per la investigació que ara mateix duc entre mans. Quan hagi acabat els posaré a l'abast perquè tothom els pugui fer servir. I qui sap, potser també n'acaba sortint una història increïble, com aquella vegada que vaig compartir uns buidatges en els meus inicis com a genealogista i literalment van acabar fent la volta al món i em van contactar des d'Argentina. Us ho explico en aquest vídeo d'aquí. Fins la propera!